La desalinitzadora del Prat de Llobregat, de la Conca del Llobregat, es va construir en situació de sequera extrema que vam patir fa uns anys i la seva funcionalitat principal era poder abastar a l'àmbit de Barcelona en la situació de que l'aigua que disposaven els embassaments hagués arribat en el seu límit. Aquesta desalinitzadora aquí, en el lloc en el que està, és gairebé com tenir un embassament de 60 hectòmetres cúbics en el cor de la ciutat, de tal manera que és molt fàcil traslladar els cabals per la població sense situacions i no dependre de la climatologia. Aproximadament podem dir que triga unes 5 hores i mitja tot el procés, des que agafem una gota de l'aigua al mar, al punt de la captació, fins que arriba als dipòsits de distribució de les instal·lacions que tenim a Sant Joan d'Espí, a la Fontsanta. Aquí, al laboratori de la Dessalada de Barcelona, controlem la qualitat de l'aigua amb paràmetres com el pH, la conductivitat, el redox o la terbolesa, i ens indiquen l'estat de l'aigua en cada moment.